El programa d'alt rendiment en dansa de la FAC porta aquest cap de setmana un doble programa de ballet. En primer lloc es podrà veure La Sílfides, una obra de Mikhail Fokin i música de Frédéric Chopin, estrenada el 1908 i que va ser el primer ballet de les seves característiques. No té trama, la idea argumental consisteix només en moltes sílfides ballant en un clar de lluna amb la presència d'un poeta. Creo que es un ballet perfecto, para mí es uno de los ballets más completos que hay, tiene un cuerpo de baile precioso, es un trabajo para un bailarín, lleva solo un chico, pero es un trabajo muy completo para cuerpo de baile. Es una obra muy clásica, que tienes que tener muchos detalles limpios y es difícil, porque no es solo una técnica, es también un sentimiento, que eres un poeta, ves a alguien pero no le puedes ver, le tienes que sentir. Entonces, bueno, es complicado porque es bailar, pero con técnica, interpretación, todo. En segon lloc, l'espectacle es completa amb una creació del mateix director del Par en dansa, Rodolfo Castellanos. Es tracta d'una coreografia col·lectiva que culmina amb la unió de la parella protagonista embriagada per la música de Karl Orff. El Triomf d'Afrodita és una peça que navega entre el clàssic i el modern. Agarra el patrón clásico como técnica, pero realmente no puedo decir que es un ballet clásico. Es un ballet que indaga bastante en el contemporáneo. A los contemporáneos me dirán que es neoclásico, porque no soy extremadamente contemporáneo, pero creo que se mueve en esa línea. Aquesta interpretació mitològica de la deessa de l'amor i la bellesa representa un repte important pels ballarins del Par que busquen fer el salt al circuit professional. Carolina Reues és una de les més veteranes, compleix 4 anys al programa. Jo crec que sobretot el més positiu que he pres aquí és la pràctica escènica sobre l'escenari i també aprendre a treballar per tu mateix, o sigui, tot i que els professors i professores ens ajudin molt, crec que una cosa molt valuosa que aprenem aquí és aprendre com treballar tu sol també. I aprendre també a afrontar-te reptes que potser encara no et sents preparat per afrontar, però que et donen l'oportunitat de fer-ho. Aquest doble programa tindrà lloc aquest dissabte 2 de març a les 8 del vespre a la Factoria Cultural de Terrassa i forma part del Festival Dansa Metropolitana.